¿Cómo ha funcionado el Pleno en este mandato? Con prácticas transfugistas de 40.000 euros al año por media jornada. Con lo que llamamos nosotros como los regidores intermitentes. Hoy aparecen, mañana no aparecen, no se sabe nunca cuándo estarán. Regidores que han sido expulsados de sus partidos o que se han quedado al acta y han sido expulsados o se han ido de otros partidos. ¿Y de qué partidos? Oh, sorpresa, Ciudadanos i el PP. Els municipis són claus, entre altres coses també us deia, en termes de reconstrucció de drets, són claus per frenar l'avenç a l'ultradreta i ho és, entre altres coses, perquè estipulen o treballen precisament de la forma més pròxima en aquest sentit les qüestions referides a la cohesió social. A vegades quan parlem de l'ultradreta ens oblidem que són les desigualtats socials probablement el dissolvent més tremendo de la democràcia. I és des d'aquí, és des dels ajuntaments des d'on hem de donar la batalla per poder fer front a aquestes qüestions. És aquí des d'on donem la clau també, per tant, per fomentar la cohesió social dels nostres barris. Un ayuntamiento, la principal decisión que debe tomar es decidir entre, como os he dicho también un poco antes, me limito a gestionar e ir tirando o gobierno. Porque gobernar requiere una cosa, gobernar requiere saber dónde estás y a dónde quieres llegar. Si tienes eso claro, si tienes un plan, si tienes un proyecto, tú sabes qué tienes que hacer y actúas con coherencia. Hay tres componentes fundamentales en una ciudad. Es primero su forma física, cómo la configuramos, cómo la planificamos. El segundo es al servicio de quién está la ciudad, para quién trabaja la ciudad, quién se beneficia de esa gestión y de ese funcionamiento. Y en tercer lugar, los principios morales. No nos olvidemos de la integridad y la moralidad en la política. Porque en las últimas municipales, 2015, tuvimos una abstención del 50%. O sea, que uno de cada dos personas de Rubí, cuando se le convoca para decidir sobre su gobierno de proximidad, ni siquiera se moleste en ir a depositar su voto, eso es un problema muy grave. Es un problema muy grave que seguramente se ha ganado la política con su ejercicio a espaldas de la gente. Y cada voto cuenta. El voto de alguien que piensa que tener una pistola en tu mesita de noche es una buena idea, cuenta igual que el voto que alguien que piensa que una ciudad debe ser feminista y ecológica. Por tanto, que nadie que tenga las ideas de una ciudad mejor se quede en casa. Jo estic molt contenta de poder dir que aquesta és una candidatura de ciutat i que ho és en un sentit molt ampli, una candidatura de ciutat amb majúscules. Perquè és una candidatura on estan representats pràcticament tots els barris de la nostra ciutat. És una candidatura, per tant, que aplega un coneixement de la ciutat importantíssim, de tota la ciutat. I això jo crec que és imprescindible, perquè estem a les dues bandes de la Riera i estem a les dues bandes de l'Avinguda de l'Estatut. Estem a les ampes de les escoles, perquè som persones que estimem i defensem allò que és públic, perquè sabem que és el patrimoni que tenim i que deixem als nostres fills i filles. Estem a la cura, perquè treballem a centres ocupacionals, a escoles bressol. Estem al carrer, perquè vivim, comprem, a Rubí no només hi dormim. Això no és una ciutat dormitori. Quan pensem en la ciutat, pensem en la seva gent i no només en els seus carrers. Quan pensem en un pressupost, no veiem números, veiem aquells serveis que hem d'oferir a les persones perquè les persones els necessiten. Que són persones que defensem tots els drets de totes les persones i també el dret de tothom a escollir la seva bandera i el dret a votar també. A votar que sí, a votar que no, a votar. Representem de forma natural aquesta diversitat. Alguna cosa estem fent bé des dels espais d'esquerra transformadora, des dels nous espais polítics, per haver sumat, haver aconseguit sumar i tenir aquesta candidatura on la meitat de les persones han decidit per primera vegada donar aquest pas de sumar-se. És que volem que Rubí sigui la propera ciutat del canvi del país. I és possible, ho podem fer. Sembla difícil, venim d'unes èpoques i d'uns anys de paràlisi, d'aturament, però ho podem fer. Jo us poso dos exemples molt senzills. Barcelona té més d'1,5 milió d'habitants, més d'1,5 milió. I ha revolucionat moltes coses, però entre elles la política d'habitatge. Està aconseguint posar les bases d'allò que serà l'assoliment del dret a l'habitatge per tothom, amb més d'1,5 milió d'habitants i molta més complexitat de la que tenim aquí a Rubí. Ho han fet. Madrid, més de 3 milions d'habitants, la capital de l'Estat, i està fent una aposta decidida per una mobilitat sostenible, equilibrada, i està fent fora el vehicle privat del centre de la ciutat. Un programa que per nosaltres ni és una carta als Reis ni és una llista de promeses. Ja us ho diem.
des d'allà, no és una llista de promeses, és un compromís amb la ciutat, de totes les persones que estem en aquesta candidatura, i a més és un compromís col·lectiu. No tots els projectes que es presentaran en aquestes eleccions poden dir que han fet el seu programa col·lectivament. És així col·lectivament com hem fet aquest compromís i és també així col·lectivament com volem fer política els propers 4 anys a la ciutat. Nosaltres ja hem començat a assajar això, de què és de fer política col·lectivament. La ciutadania va donar un missatge molt clar a la classe política, als representants polítics. Ens va dir que no hi hauria més governs d'un sol color, que ja no podria arribar una força, tenir la meitat dels regidors del ple i fer el que volgués, que això no passaria més. Que ens havíem de posar d'acord i que havíem de fer un esforç per gestionar les nostres diferències, perquè en el que estem d'acord no cal que hi treballem massa. L'important és gestionar les diferències. Un missatge que nosaltres, que Catalunya en Comú, que Podem, que altres organitzacions han entès, però que el PSC no ha entès. No va entendre en el seu moment ni ha entès ara. I per això ha estat el pitjor mandat de la història de la democràcia en aquesta ciutat en termes de democràcia, el pitjor. L'hem de transformar. Rubí ha de ser la propera ciutat del canvi perquè nosaltres, amics i amigues, ja ho hem dit i ho repetim, sortim a guanyar. Gràcies.